que una de les mesures que està perseguint precisament és aquesta, no? És la d'obrir al màxim i facilitar al màxim no només els visats de negocis, no? Sinó les empreses, etc., que es volen implantar allà, sinó també el turisme, que és molt important també per l'economia xinesa. Que a nivell d'ampliació de països, ampliació de regions i de més, jo crec que és la voluntat per part no només del govern xinès, sinó també dels propis països europeus que, òbviament, abracen i donen la benvinguda al turista o a l'inversor asiàtic. Nosaltres tenim molts empresaris que habitualment viatgen a Xina, nosaltres mateixos també viatgem a Xina i, a banda de reduir un percentatge als costos del viatge, doncs és una iniciativa més a facilitar els intercanvis comercials. Sí que vam veure molta més gent estrangera, i per nosaltres, òbviament, ens va facilitar el viatge i ens va facilitar a la delegació totes les restriccions que teníem abans. I convido a tothom que vulgui vagi a visitar Xina, perquè realment ja no estem parlant de les seves ciutats més típiques, més claus, les que estan a la costa, que viatgin a l'interior i que vegin l'expansió d'unes ciutats que potser des d'aquí són desconegudes,